Pregunta si ha fet les paus amb Déu. I Thoreau li respon: no sabia que ens havíem barallat. Una mica perquè per ell Déu és les lleis naturals, la natura. I precisament ell se'n va a Walden quan Hawthorne, un dels membres del club, Hawthorne el reconeixereu perquè va fer un llibre que es diu La letra escarlata. És la manera que heu vist la pel·lícula molts. Hi ha també Louis May Alcott, que coneixereu perquè, a banda d'altres llibres, hi ha un que es diu Little Woman, que aquí es coneix com Mujercitas, que segurament heu vist la pel·lícula també. Llavors estem parlant d'un poble molt petit amb un gruix intel·lectual molt gran. Val? Hi havia Emerson, Thoreau, Louis May Alcott... Què passa exactament en aquell moment? Hi ha una revolució en l'educació, volen reformar l'educació, volen reformar el sistema penitenciari, volen reformar el tema, entenguem, de la dona era res, llavors ells reclamen la igualtat, com us deia abans, entre homes i dones, i ajuden a fugir molts esclaus cap al Canadà. De fet, Thoreau té molts escrits i molts assajos en defensa de John Brown, que era un abolicionista radical, i ell té alguns escrits, alguns assajos, doncs, defensant aquest senyor. Ja n'estem parlant d'un, podríem dir, d'un liberalisme molt inicial, que malauradament s'ha convertit en una altra cosa avui dia, no? Thoreau era un home que creia en la llibertat absoluta. Però fa una cosa diferent d'Emerson. Ell se'n va viure, com dèiem, a Walden. De fet, aquí hi ha sorra de Walden, si algú és tan fetichista com jo. Llavors, he portat sorra, he portat moltes coses de Walden. I ell hi està 2 anys, 2 dies, 2 mesos i 2 dies. I marxa un 4 de juliol. Al mateix moment, el mateix dia que se celebra la independència americana, ell s'independentitza, diguem-ho així, del món. I es retira. Però no es retira. El que fa, és a dir, no és un misantro. No és algú que no vol saber res de la societat, sinó que el que fa és marxar a Walden per mirar-se la gent de lluny i intentar comprendre-la.